estat en casa, hem sigut responsables, hem fet el que toca i la veritat és que teníem moltes ganes de tornar així a Mestalla. Jo a la meva família li dia, una de les coses que més ganes tinc de que tornem així al carrer i tot és perquè vull tornar a Mestalla, vull tornar a sentir aquests moments únics que et fan encarar la setmana amb una victòria del València i per a mi el València és una forma de vida. Pues no va ser la mateixa butaca, però va ser un moment únic. En aquest estadi jo he viscut molts moments únics. Va ser un moment molt especial tornar a casa. És que no tinc paraules per a descriure aquest moment. Avui complís 20 anys, és el meu aniversari, i què millor regal que estar avui a Mestalla i ser el primer valencianista en poder xafar aquest meravellós estadi després de tant de temps. Si el 29 de febrer contra el Betis ens diuen que anem a estar un any i pico sense vindre, jo no m'ho haurà cregut, però... M'han vingut a la ment moltíssims partits de futbol, moltíssims moments, anècdotes, comentaris de la gent que estava al redor meu en el sector 7, que jo m'assente, i la veritat és que són molts anys de soci, són 20 anys que tinc jo sempre recolzant al València i és meravellós poder estar avui una altra volta així. Amunt València!